Hola Raúl, doncs mira, tornem ara de Girona, partit perdut 2-1, bueno, partit rarot, primera part 1-0, un partit bastant trabat, molta calor, diumenge per la tarda, ells ja jugaven matemàticament ja quedar-se a la divisió d'honor. Jo crec que bueno, han fet el seu partit, ens han marcat gol bastant aviat i llavors han anat a mitja pista a defensar i bé, i anaven tirant contres. Crec que tots dos equips han tingut diverses oportunitats de marcar. Al final, doncs, ells es posen 2-0, nosaltres aconseguim el 2-1 i tot i que hem provat amb el joc de 5 de fer l'empat, doncs no ha acabat entrant. Bueno, jo crec que el partit era per un empat, ja que nosaltres hem intentat posar doncs, ritme i pas i futbol sala i ells, doncs, amb el seu joc directe han aconseguit doncs, sumar els 3 punts que finalment és el que